Betty Martí Estètica Holística, com ja hem comentat altres vegades, ens agrada treballar amb tot el conjunt de la persona. Llavors, tenim un tipus de tractaments molt específics que se'n diuen tractaments emocionals. Com fem un tractament emocional? Doncs de la mateixa manera que tenim uns punts reflexes als nostres peus, que la gent coneix com reflexoteràpia o reflexologia, doncs d'aquesta mateixa manera tenim uns punts reflexes a la nostra cara. Llavors, cada punt correspon a un òrgan intern. Aquests òrgans interns, a part de tenir una funció a nivell digestiu o a nivell respiratori, doncs també tenen una relació amb un tipus de problemàtica a la pell. D'aquesta manera, després de molta investigació i de molts estudis, podem veure, posem pel cas, que un problema d'una pell asfixiada està molt relacionada amb un problema que aquesta persona no respira prou bé. Llavors es podem trobar que és una persona que té problemes a nivell respiratori, és a dir, que pateix asma o que té al·lèrgies o que té un constipat crònic. Nosaltres, aquesta especialitat, per nosaltres té un nom i cognom, cosa que no és habitual en els tractaments. Aquest tipus de tractament nosaltres l'anomenem Infocosmètica Energy. Per què Infocosmètica? Bé, Energy treballa una forma molt específica. Els seus productes no tenen res a veure amb els productes que hi ha al mercat. És a dir, són productes que en principi no han de passar a la pell. Llavors, quina funció tenen? Molt fàcil. Són productes que el que aporten és una informació, una vibració. És a dir, a través de la seva vibració, aporta una informació a l'interior de la nostra pell, que és recollida per als meridians i que és transportada als òrgans interns amb el qual es correspon. Què podem aconseguir amb això? Doncs podem aconseguir que amb els punts reflexes de la cara, depenent d'on estem treballant, on estem estimulant, tindrem un efecte tant a nivell de pell com a nivell intern. He de dir que cada òrgan intern, a part de tenir la seva funció, com he dit abans, allotja una emoció. D'aquesta manera, clar, quan una persona té tendència a una emoció, normalment tindrà tendència a un tipus de problemes de salut i tindrà tendència a un tipus de problemes de pell. Posem pel cas les pors. Les pors és una emoció que s'allotja amb els ronyons i llavors tot el que té a veure amb el sistema renal de ben segur que estarà una mica alterat. El sistema renal treballa tot el que són articulacions, tot el que és distribució de l'aigua a l'organisme. Vull dir, serà una persona que tindrà o bé una pell molt seca o serà una persona que tindrà retencions de líquids, que pot ser els turmells, pot ser els genolls, pot ser el contorn dels ulls. Llavors, què és? Que aquesta persona no veu prou aigua? Potser és que no veu prou aigua, potser és que no evacua prou residus líquids o que simplement els seus ronyons no acaben de funcionar prou bé. Llavors, clar, jo podré treballar una pell seca des de fora, però si jo tinc aquesta informació, doncs, evidentment, l'obligació meva és aconsellar al client una sèrie de pautes perquè corregeixi uns hàbits o es faci una bona revisió o fem un tractament paral·lel. El mateix podríem dir, per exemple, quan tenim problemes digestius o d'estómac o hormonals. Tot això estaria reflectit a la nostra pell amb arrugues profundes, amb taques i amb una pell desvitalitzada.
una pell que li falta nutrients. És lògic, estem parlant de digestió, doncs parlem de nutrients. Quina emoció està enganxada amb aquest apartat? La desconfiança. Una persona amb desconfiança, que no se'n refia prou de ningú, que no se'n refia si l'enganyaran, doncs normalment és una persona que li costa pair, és una persona que té problemes digestius. A més, pot ser que tingui un excés o un defecte a l'hora de fer digestió. Pot tenir digestions molt lentes o pot tenir digestions excessivament accelerades. També dintre d'aquest apartat tenim el sistema hormonal. El sistema hormonal també és un sistema molt complex i molt afinat, que sembla com si fos de rellotgeria, vull dir, falla una coseta i automàticament les coses es van desencadenant. Per això és tan important fer un diagnòstic molt exhaustiu, perquè a mi em pot semblar que a la pell estic veient una cosa i a l'hora de la veritat està passant una altra. Llavors és important tenir tota la informació per poder contrastar i poder anar lligant caps i completar el trencaclosques que ens donaran amb el tractament adequat. Clar, això és molt interessant poder-ho parlar amb el client, perquè el client n'és conscient que ha de fer alguna cosa més, que no pas posar-se a les nostres mans. Ha d'entendre que depèn d'ell, en gran mida, també l'èxit del tractament. Un altre problema que es podem trobar a la pell seria una pell greixosa, una pell amb grans, una pell que sempre està lluenta. Això és un problema que també podrem treballar, però hem de saber que aquests problemes venen també d'una part interna. En aquest cas és el fetge que s'encarrega de sintetitzar els greixos. Quan aquest fetge no està treballant al 100% bé, doncs aboca allà on pot els residus. Clar, hem de recordar que la pell és un òrgan, és l'òrgan més gran que tenim dintre del nostre cos. Llavors, clar, si aquest fetge no està treballant a un ritme correcte, doncs llavors ens trobem que tenim constantment un excés de greix que no està controlat. Jo podré controlar a nivell de pell aquest greix sempre i quan hem de pautar un tractament, una dieta, alguna cosa perquè aquest fetge funcioni millor. De vegades tan senzill com una dieta depurativa durant la temporada, vull dir que tampoc és una cosa que ha de ser crònica. Hi ha altres tipus de problemes. Clar, tot això ho estudiem dintre d'una formació que nosaltres oferim per la gent que ho demana. Llavors fem uns cursos de formació que s'anomenen Infocosmètica Energy. Per qui estan adreçats? Per tot aquell que tingui ganes de cuidar la seva pell, de conèixer més el seu cos i de poder, potser ajudar els altres també. Vull dir, aquests cursos normalment qui els fa? Doncs o bé terapeutes o bé esteticistes, però també gent que està interessada en cuidar la seva pell d'una manera natural i sense posar producte químic.